Bé, en el moment de preparar aquesta xerrada em vaig trobar amb un cert problema, perquè pinzellada sobre innovació. Jo crec que sí, que realment jo avui transmetré una sèrie de pinzellades, però no sé si realment és una innovació tal com han fet, han exposat els meus companys. El que sí que puc dir és que és una mirada diferent en el treball amb un conjunt d'alumnes que planteixen una sèrie de dificultats i problemes molt importants en el marc de l'escola. Per tant, el que jo els proposaré és un altre registre, el registre del que podríem dir una experiència que hem desenvolupat en aquests darrers 5 anys aquí en el Baix Llobregat, que podríem dir que és una pragmàtica del sofriment, del patiment d'aquests infants i joves en les escoles. Per tant, el punt bàsic és que és una experiència de treball que es significa perquè és de caràcter participatiu. És a dir, des d'un bon començament que comencem, diguem-ne, que iniciem el treball en les escoles, el que intentem és aconseguir que els diferents agents educatius que treballen al voltant d'un cas, d'un alumne que presenta dificultats de regulació del comportament, puguin sentir que s'escolten, puguin sentir que participen, puguin sentir que tenen veu en les decisions que poden afectar el procés educatiu i el futur d'aquest infant. Per tant, és un procés participatiu entre professors, alumnes i família. Molt bé. Això ho fem des d'un servei, com abans s'ha esmentat, és el CETDIC. Aquest servei treballa amb el suport de l'EAP, no és un servei que treballi isoladament en l'escola, sinó que les demandes d'intervenció en els diferents centres de primària, infantil, primària i secundària, sempre són vehiculades a través de l'EAP. Com he dit abans, fa 5 anys que estem en funcionament, hi ha 5 CETDICs a tota Catalunya i nosaltres tenim l'encàrrec des del departament de treballar en el marc del Baix Llobregat. Podríem dir que la nostra experiència és una experiència que ens agrada nombrar-la com una pràctica de la conversa i creiem que la conversa és allò que construeix lo comú. La conversa entre les persones genera allò que pot ser comú. Quelcom que és difícil de vegades de trobar en alguns centres educatius que estan caracteritzats per la fragmentació i la manca de cohesió. Per tant, davant d'aquestes realitats, nosaltres proposem aquesta pràctica que ens ha agradat, i parlo en plural perquè part del que estic transmetent és compartit amb els companys que integren el nostre servei. Som 3 professionals que treballem amb aquest servei i d'alguna manera tot el que vull compartir amb tots vostès és tributari de les converses, de l'enraonar que plegats fem amb el nostre servei, però també és tributari de totes les converses que hem anat fent al llarg d'aquests 5 anys dins dels centres. En l'actualitat, perquè serveixi d'una referència comptable, estem treballant al voltant de 130 casos en tot el Baix Llobregat. És un nombre considerable de casos entre infantil, primària i secundària que ens aporta una sèrie de coneixements i experiències que provenen tant dels professors com dels nostres companys dels EAP. Diem una pràctica de la conversa i fins i tot en aquesta ocasió que avui ens convoca aquí hem batejat des de l'enunciat aquest d'una pràctica de l'enraonar, perquè enraonar és una paraula de la nostra llengua bellíssima i bonica, perquè introdueix una diferència entre parlar i reflexionar el fet que sovint, i aquest és un punt molt determinant en la nostra experiència de treball amb els companys, sovint en els centres les persones, els professionals, ens parlem per informar-nos sobre les coses que succeeixen. Però no ens comuniquem.
no construïm quelcom comú entre nosaltres. Sovint el que fem és traspassar informació. Això és el que la nostra experiència ens revela del tipus de treball que fem amb els centres. Per tant, comunicar-se per nosaltres és acceptar el risc, la benentesa, de quedar afectat per l'altre. Allò que ens pot dir a l'altre ens afecta, l'alteritat de l'altre, no tant la seva diversitat, sinó l'alteritat de l'altre ens afecta i pot modificar els nostres plantejaments de partida. Això és crucial en el treball que es pot dur a terme amb aquests infants i joves. Per tant, la nostra finalitat fonamental amb aquest treball, que seguidament explicaré, és com podem promoure les condicions per enraonar, és a dir, per conversar, per raonar junts, no només entre els professionals, sinó amb els alumnes i també i de manera molt ferma amb les famílies, amb els pares d'aquests alumnes. Doncs hem d'enraonar per orientar-nos respecte al cas. Hem d'enraonar, hem de conversar per poder produir un saber col·lectiu que ens pugui orientar respecte al que podem fer davant del patiment d'aquest infant i del patiment que els que l'envolten i treballen amb ell també experimenten. Per tant, una idea fonamental per a nosaltres és introduir en el centre, en el moment que comencem a treballar en un centre, un entorn de cohesió al voltant del cas. Què ens trobem quan entrem en un centre? Ens trobem amb moltes experiències, amb molts sentiments. Ens trobem en que allò que es diu d'aquests infants, d'aquests joves, és que són insuportables, que són intractables. Tot i les actuacions que s'han realitzat al voltant d'aquests infants i joves, als professionals els hi costa moltíssim entendre que darrere del comportament disruptiu hi ha una raó, algunes raons. Sobretot perquè el trencament del vincle amb les persones a través de manifestacions disruptives o conductuals, com són les agressions, la violència, les vexacions, són difícils d'entendre i són difícils de poder emmarcar dintre de quelcom que produeix un sentit. Això té sentit? Per què es fa això? La majoria de professionals al voltant d'aquestes situacions, després d'invertir un gran nombre d'hores treballant amb aquests infants i les seves famílies, constaten que la inversió de temps que s'ha produït per intentar acollir-los i donar-los un lloc a l'escola és molt desproporcionada respecte als resultats que s'obtenen. I generalment el que es transmeten és un gran desencís. S'han fet moltíssims esforços i el que apareix és una decepció. Ens trobem, per tant, forts sentiments, és a dir, amb aquests nanos el que hi ha és una gran implicació emocional dels diferents professionals i de les diferents persones que intervenen al voltant d'un cas. Són forts sentiments personals que influeixen moltíssim en la forma de reaccionar davant d'un alumne. És a dir, quan no estem orientats, quan no entenem què és el que està succeint, les respostes acostumen a ser reactives. Davant de la reacció conductual acostuma a succeir que hi ha una reacció de l'adult. Per tant, davant de la inflexibilitat de l'alumne, de l'infant, del jove, que planteja problemàtica conductual, sovint també trobem la inflexibilitat de l'adult que respon d'una manera sovint especular, diria jo, davant de l'infant. Per tant, cap a on anar quan treballem amb aquests companys? Doncs intentarem compartir una manera d'entendre'ls i una manera d'atendre'ls, perquè qualsevol manera d'atendre'ls, qualsevol manera d'acompanyar-los, sempre és conseqüència i és tributària d'una manera d'entendre'ls. Per tant, tot i que potser no estigui clar com ens expliquem el comportament d'aquests infants, en el moment d'atendre'ls sempre hi ha
una manera d'entendre'ls. A vegades aquesta manera d'entendre'ls ells són maleducats, la culpa la té la família, tenen un problema mental, etc, etc, etc. Quantitat d'atribucions, a vegades abusives. Per tant, hem d'intentar trobar, dintre dels centres, noves maneres d'aprendre a estar junts amb aquests nois. De forma que els puguem ajudar a que puguin adaptar-se, que puguin construir-se un lloc que els hi permeti respondre a les exigències que implica la vida en comú. La nostra hipòtesi és que una millor comprensió de les dificultats d'aquests infants i joves pot millorar la relació de l'alumne, la relació amb l'alumne. Per tant, ens pot ajudar a entendre per què és tan difícil per a aquests nois i joves regular el seu comportament. Això per una banda. I per una altra, ens pot ajudar a trobar com se'ls pot acompanyar per ajudar-los en aquest difícil procés d'adaptació a l'entorn. Però hi ha raons que puguin explicar aquests comportaments? Més enllà d'entendre'ls o de patologitzar, psiquiatritzar o psicologitzar aquests comportaments, vull fer una claredat, aclarir que estem parlant de tots aquells alumnes. Nosaltres atenem dos tipus de perfils, alumnes que les seves problemàtiques estan vinculades a la psicosi i a l'autisme, per una banda, i després altres infants i joves que les seves problemàtiques estan vinculades a el que es diu trastorns per conductes pertorbadores. Els diagnòstics a l'ús són el TDAH, el trastorn dissocial, el trastorn negativista desafiant. Nosaltres, tot i que en les nostres sigles per prescripció administrativa es parla hi ha una certa referència als trastorns, ens agrada parlar d'un contínuum de dificultats de regulació del comportament que van des de les dificultats habituals i regulars que poden trobar alguns infants fins a aquelles dificultats de regular el comportament que poden presentar alumnes on les seves necessitats estan associades a problemàtiques mentals importants, trastorns mentals greus, per exemple. No estic parlant d'aquests alumnes, estic parlant bàsicament de tots aquells alumnes que planteixen una problemàtica conductual, unes dificultats conductuals que estan lligades, que no estan lligades a cap patologia mental. Fins i tot aquí inclouríem els alumnes que estan diagnosticats de TDAH, trastorn dissocial, etc. Per nosaltres, aquests alumnes, d'entrada ens agrada parlar més de dificultats que no pas de trastorns, perquè el terme trastorns, a part que des d'un punt de vista conceptual és difícil de justificar des de la perspectiva del manual del DSM-5 en l'actualitat, el nou DSM-5, que és el manual que diagnostica aquestes problemàtiques. No entrarem en aquest debat ara perquè no ens dona temps, però aquí sí que vull subratllar una qüestió que a mi em sembla del tot fonamental, i és el fet que quan parlem dels trastorns sempre s'estem referint al subjecte, estem referint al portador d'aquest trastorn, que és la persona, però habitualment quan es descriuen o es parlen de les problemàtiques conductuals, el que es descriu sempre no és quelcom que li pugui passar al subjecte, sempre es descriu els efectes que les conductes d'aquests nois produeixen en l'entorn. I això és molt important diferenciar-ho. És molt important, a part de poder descriure què és el que expressa aquest noi en l'entorn, és molt important subratllar la importància que té la problemàtica personal que despleguen aquests infants. Com fem operatiu tot això? Creem dintre de l'escola o del centre un petit equip de professionals, un número reduït de professionals, composat per el professional de l'EAP, el professional del CETDIC, el tutor o persona de vincle o susceptible de vincle amb l'alumne, normalment sempre és el tutor o la tutora, i sobretot un membre o alguns membres de l'equip directiu. Fonamentalment perquè quan nosaltres per prescripció comencem a treballar dins d'un centre, sempre al voltant d'un cas.
Per tant, com és un encàrrec administratiu institucional, sempre el nostre eix, la centralitat del nostre treball, sempre són els casos. I els casos acostumen a estar, quan entrem dintre d'un centre, els acostumem a percebre com casos on la responsabilitat respecte al treball sobre el cas està deslocalitzada en la institució. El cas és del tutor, el cas no és del tutor, aquest cas forma part d'una responsabilitat o una corresponsabilitat de l'equip docent o no. És a dir, hi ha aquesta deslocalització de la responsabilitat respecte al cas que intentem transformar en una corresponsabilitat. La idea que els membres de l'equip directiu formin part d'aquest equip, un equip que es reuneix mensualment perquè la regularitat regula el nostre treball al llarg del curs, ve determinada pel fet que el cas d'entrada és pensat institucionalment. Per tant, no és un cas del tutor, és un cas de tota la institució. Hi ha 3 aspectes que són importants sempre tenir molt presents en el moment de treballar amb aquests infants i joves. Podríem dir que la indignitat, la inflexibilitat i la injustícia són els 3 sentiments que caracteritzen d'una manera clara la vivència i les experiències d'aquests nois a l'escola. Aquest sentiment d'indignitat, no ser valuós per l'altre, construït al llarg del desenvolupament d'aquests infants, és un sentiment que genera paradoxalment una manera d'estar en l'escola que consisteix en resoldre el patiment o el malestar per la via de la conducta per verificar si l'altre, el que dirigeixo aquesta conducta, els altres als quals dirigeixo aquesta conducta, ens situen en la indignitat o tinc la possibilitat de rebre dels altres un altre valor, algo que doni valor a la meva existència en l'escola. Quan això no és possible, al llarg del temps i al llarg dels anys, aquests nois construeixen com a defensa una manera de pensar que és inflexible. És a dir, no s'avenen a raons, no expliquen les seves raons. La rigidesa del pensament, la rigidesa en la comunicació, fa que sovint, quan parlem amb ells, experimentem, percebem que no ens escolten. I és perquè la inflexibilitat, que és una característica fonamental que hem de poder desactivar, la inflexibilitat els permet no posar en joc el seu ser, no posar en joc el que són. Es protegeixen del que els altres puguin produir en la seva vida. Aquest mecanisme de defensa que és la inflexibilitat, s'acompanya d'un altre sentiment importantíssim amb aquests nois, que sempre podem constatar. Aquests nois mai són responsables de res. Aquests nois sempre ens diuen que són els altres els que tenen la responsabilitat de les coses que els estan succeint. Per tant, el sentiment d'injustícia és fonamental tenir-lo molt present. Injustícia, inflexibilitat, indignitat és una cosa que caracteritza aquests infants. Què generem al voltant d'aquests infants? Què generem al voltant de les seves famílies? Bàsicament, al voltant dels infants, els hi proposem 3 espais de participació on la seva veu pugui ser escoltada, pugui ser tinguda en compte. És a dir, allò que ens puguin dir és considerat important. I ho fem a través de 3 àmbits de participació. Un és l'àmbit de l'expressió personal, un altre és l'àmbit de la relació amb l'aprenentatge i un altre és l'àmbit de la normativa compartida. L'àmbit de l'expressió personal és el que acabarem aquest punt, és quelcom de nou que introduïm en les escoles. Per què es caracteritza aquest àmbit? Es caracteritza per al fet que li proposem a l'infant, busquem el seu consentiment, a participar regularment un cop a la setmana en un espai, amb un adult de confiança, amb un adult amb el qual se senti proper, fonamentalment és el tutor o la tutora, perquè pugui participar en un espai on no hi haurà demanda educativa ni demanda adulta.
és un espai de lliure expressió on el nano deixa de ser objecte de la demanda permanent de l'adult i passa a ser subjecte de la seva pròpia demanda. Això és fonamental perquè la indignitat, la injustícia o el pensament inflexible, precisament amb aquest espai de participació deixa d'actuar. És a dir, com és un espai de dignificació, el subjecte se sent confiat i pot començar a plantejar activitats, jocs, etc., que ell escull i verifica que és possible escollir, verifica què és escoltat, verifica que poden haver-hi alguns adults que l'escolten i poden acollir-lo. Aquest és un pas previ perquè després, amb els altres àmbits de participació, amb el nano se li pugui plantejar el que cada divendres acostumem a fer normalment amb ells, que és proposar un espai de negociació dels aprenentatges on aquests nanos ens poden dir com els hi ha anat la setmana i respecte a com els hi ha anat la setmana introduir variacions al respecte. Deixem per una altra ocasió l'espai de la normativa compartida i moltes gràcies per haver-me escoltat.